Ara va bé? Sí. Sí, ok. Fem una cosa. Mentre no arriba la Mireia, si voleu, us presenteu molt ràpidament, que jo crec que és el millor, no comptes que ho faci jo, i després, si us sembla ja, comencem amb el debat. Víctor, si vols començar tu breument. Doncs encantat, soc en Víctor Sabina. Hagués dit anormal que soc el becari del col·legi, perquè és el que era abans, i que soc estudiant, però avui em graduo, així que nada de nada. Ara estic treballant a Zopa, tinc 24 anys i vaig estudiar a la UAB i estic aquí per parlar una miqueta de la joventut i parlar una miqueta de la publicitat des del nostre punt de vista, que crec que sempre està molt bé escoltar-nos. Hola, doncs jo soc l'Alba. Aquí no indica on treballo perquè justament el dilluns començo una nova feina. Jo vinc de mestre. Ara mateix soc una dona lliure, no pertanyo a ningú, fins dilluns. I jo també soc de la UAB, tinc 27 anys i bé, doncs vinc d'agència, després de mitjans, després de revista i ara mateix fa una setmana canvio de feina, estava a TikTok, visc a Londres i ara, exclusiva, dilluns començo a Twitch d'Amazon i això és tot. Perfecte, doncs no, Mireia, els havia demanat a l'Alba i al Víctor que es presentessin breument i després hi comencem amb el debat. Així que et toca a tu. Perfecte. M'heu de disculpar, bueno, això no sé si funciona gaire bé. Sí? Sí? Doncs bé. Doncs m'heu de disculpar perquè estava al lavabo, perquè després d'aquesta conversa que hem tingut em toca parlar a mi no sé què dir, perquè després d'aquests dos grans que ara ens toqui a nosaltres em també és un superrepte i dic, escolta, deixa uns segons de marge. Jo soc la Mireia, soc la directora d'Estratègia Digital i Creativitat a Imagina, que és una agència que està especialitzada en xarxes socials. I res, tinc 32 anys, em sembla que soc la més gran d'entre els joves i espero que us pugui aportar algunes idees. El compartim, perquè... Perfecte. Vinga, doncs, com que no tenim molt temps i sou tres, amb moltes coses a dir, jo us demanaré, jo sé que és complicat, jo sempre ho dic quan modelo debats, repeteixo, sé que és complicat, però intenteu ser breus, perquè ja dic que hi ha moltes coses a tocar. I crec que teniu un punt de vista, una visió molt interessant que és diferent del que habitualment s'escolta. A mi ja més consagrada. El primer que us voldria preguntar és tan genèric, tan general i alhora probablement tan complicat de descriure que és com veieu el sector des de cada un dels vostres punts de vista. Si voleu, per no liar-nos, comencem des del Víctor cap aquí. Ostres, que em pregunta. Sí. Com veiem el sector? Doncs a nivell personal, jo crec que, ho hem parlat abans, el que ha dit Oriol, que la veritat és que és el millor moment. Vull dir, no pot haver el millor moment per diferenciar-se, ni per explicar què ets com a marca. Però alhora he de dir que també és el moment més difícil, perquè a d'haver-hi tanta competència és molt complicat. El sector és molt bé, a nivell de com està actualment, està molt sa, jo m'ho veig, però sí que és cert que a nivell de jove m'agradaria veure una mica més d'empenta. No per la part d'on vinc jo, jo he tingut unes oportunitats increïbles, no em puc queixar, però sí que és cert que he vist molts companys que no han tingut aquesta sort. Doncs m'agradaria que hi hagués una miqueta més d'empenta en aquest sentit de donar-nos una oportunitat més creativa, de donar-nos una oportunitat de poder parlar més. Però per lo de més, el que ha dit l'Oriol i el que repeteixo, ha estat molt bé, així ho veig jo, la veritat, molt savi. Alba, tu com ho veus? Jo el veig bé i malament. El veig de les dues formes, i més des d'una perspectiva jove, no? Sí que és veritat, i aquí ja parlo també per opinió personal, però tu has de córrer molt. O sigui, sí que és veritat que tenim moltes oportunitats, però també tenim molts frens. Jo, per exemple, he hagut de marxar a Londres per tenir les oportunitats que estic tenint i molt agraïda i el mateix, no? Hi ha en part sort d'estar en el moment precís i vendre't perfectament i ser la persona que busquen, no? Però jo segueixo veient molts frens, o sigui, moltes oportunitats, perquè si no, no estaríem avui dia aquí, però has de ser allà en el moment precís i ser el que busquen. I si no, fer que siguis el que busquen. Jo estic amb tu totalment. Crec que ara mateix estem tots una mica marejats com a sector. No sabem ben bé on estem, cap a on hem d'anar, crec que tot canvia
moltíssim, que canvia tot molt, molt ràpid i veníem, per exemple, quan vaig estudiar a la universitat, venia d'una estructura que era totalment diferent a la que em vaig trobar quan vaig sortir de la carrera, no? Llavors, crec que nosaltres, com a joves, o ja no com a joves, sinó qualsevol persona que estigui dins del món de la comunicació, de la publicitat, del màrqueting, etc., hem de tenir una mentalitat de constantment viure fruit del context. No? Si el context canvia, és lògic que nosaltres, les nostres professions i els nostres perfils hauran de canviar al mateix ritme. És a dir, ho hem vist, per exemple, amb la Covid. Moltes empreses abans no invertien el que ara estan invertint en digital i crec que això és fruit d'un context. Per tant, no podem parlar només dels joves, sinó que parlaria de tots. No? Vull dir, crec que també els que són més adults, més sèniors, també tenen el mateix repte d'estar al dia de les tendències digitals, de tot el món, fins i tot de temes que ara ho veiem, la ciberseguretat, estan sortint també professions, que jo no diria professions, sinó especialitzacions en temes digitals, amb aquesta microsegmentació, amb el microdata. Jo crec que estem en un moment, com us deia, de mareig, però no és un mareig, és que el context mai havia canviat tan ràpid com ho està fent ara. I per tant, amb les agències ho veiem perfectament. Abans ho explicava l'Oriol, de dir, ostres, si no encaixes, marxa. Però és que estan sortint tantes agències i especialitzades, estem anant a la micro, que bueno, és a veure on està el teu lloc i ser supersincer amb el que ets bo i el que no, sigui jove, sènior o més adult. Clar, llavors dins d'aquest ecosistema tan canviant, amb tanta competitivitat, el que comentaves, Alba, que a vegades trobes frens als que t'has d'adaptar, el tema econòmic, evidentment, també et condiciona, suposo que també és un dels motius per als quals molta gent o alguna gent marxa fora, però vull pensar que, tal com deies tu, Mireia, que havíeu comentat a l'Oriol, segueix sent un sector molt atractiu. El que jo no sé és per què segueix sent atractiu per les noves generacions. Els que ja portem uns anys vam créixer amb el que deia l'Oriol, els esports de Nike, de Wayne Kennedy, Chayette amb Apple, etc. Jo ara, sincerament, em perdo i se m'escapen moltes coses. Per què segueix sent atractiu per vosaltres? A mi és una cosa que m'encurioseix molt. La fe. No, la fe no. Més que la fe és entendre la vostra mentalitat, que crec que és molt diferent. Perquè no ens enganyem, per molt que nosaltres vulguem adaptar-nos a los nuevos tiempos, hi ha coses que ja no. Per moltes ganes que li posem, jo crec que ja és un tema mental. És així, és una realitat i l'hem d'acceptar. Jo l'accepto. Bé, penso que aquest virus s'ha fet primer de tot, com qualsevol sector, t'ha d'agradar. És a dir, si tu vols, diguem-ne, disfrutar la teva feina, que crec que és important, i ser feliç, al final t'ha d'agradar allò que fas les teves 8 o 9 o 12 hores que fem els que ens dediquem a la publicitat. I també fem menció a l'Oriol, que ha estat prenent apunts. Cada dia és veritat que a vegades jo penso dir, ho vull deixar, però demà torno, no? És una droga. És una droga. Tinc, no sé, un spot que el fas en una setmana i dius, estic cansadíssima, estic destrossada, però després el veus i realment et reconforta molt i jo diria que a mi m'apassiona la meva feina, la trobo superinteressant, però és veritat, com qualsevol altra professió, penso que has de tenir aquesta passió i després ja crearàs el talent, no? Però primer t'ha d'agradar el que fas i lògicament parlo des de la perspectiva dels joves, tenir mentors, tenir persones amb qui et puguis emmirallar, que això és molt important, no? A vegades no perdre els teus referents, que ja no cal que siguin ni a Barcelona ni a Madrid, poden estar a Londres, poden estar a Tòquio, poden estar a qualsevol part del món, però crec que és important tenir aquests referents. Sí, a mi el que m'agrada és la inestabilitat en el sentit de... Que no m'escoltin els meus pares, diguem això, però el que m'agrada és que cada dia ets un nou professional, en l'aspecte de que cada dia passen 1000 coses, no? Al principi, quan venia d'agència, era una granja de pollos i dèiem, vale, avui què fem, no? Avui quina aventura ens espera a l'agència, no? A mi, en part, és el que m'agrada, no? Aquest aprenentatge constant, el challenge
constant. Sí que és veritat que estabilitat econòmica tots la volem, per molt que ens agradi la nostra feina, però aquest learning constant de dir cada dia seré una nova professional. Cada dia, un dia em toca fer més feina estratègica, un altre dia faig una campanya per Nike, un altre dia faig alguna cosa per Netflix, un altre dia estic acabant, em fico a fer streaming. Llavors és com aquesta passió, aquesta aventura que jo estic segura, a part de la creativitat, que forma part del nostre dia a dia, és l'aventura constant de no saber què passarà demà. Jo torno una mica a la pregunta, jo no tampoc ho sabia. O sigui, jo quan vaig començar a estudiar vaig dir màrqueting, que guai, ja està. Però després quan vaig entrar vaig començar a posar-me reptes jo a mi mateix per saber per què volia estar en aquest sector, perquè al final també em preguntava què fas aquí. I al final vaig entendre que m'agrada la comunicació, el màrqueting i la publicitat una mica també per poder destacar el que no es destaca a vegades. O sigui, per exemple, ella, que acaba de parlar de canviar a Twitch, a mi m'encanta, per exemple, a Twitch i als nous mitjans, si es pots dir així, i no s'hi parla. O és com una plataforma que està allà però que no s'hi parla molt, igual que YouTube, en el seu moment, igual que TikTok quan va sortir. A mi també m'agrada una mica per això, de dir, està molt bé la publicitat tradicional, està superguai veure espots antics, però a mi també m'agrada que es parli del que estem fent ara i del que jo consumeixo. I una mica va ser per això, va ser com, podem donar-li una mica de valor, gràcies a la publicitat, la comunicació i el màrqueting, al que jo consumeixo. Perfecte. Clar, hi ha una altra cosa que penso que també ha canviat absolutament des de ja fa uns anys i a més a una velocitat espectacular, i és el perfil de les empreses. És a dir, fa uns anys hi havia les agències, hi havia les agències de mitjans, productores, i ja no sé què t'anessis a l'anunciant per dar compte ara mateix, és espectacular les oportunitats que hi ha. No sé fins a quin punt és una oportunitat, et complica la vida perquè no tens molt clar cap a on vols anar, això passa sempre, quan tens moltes opcions, pot ser una cosa positiva però alhora pot ser negativa perquè vas molt confós. En el vostre cas, entenc, Alba, tu comentaves el tema de les plataformes. Tu, Mireia, estàs en agència, tu, Víctor, estàs en agència /productora /puntos suspensivos, però això és interessant, és com diuen els americans, és que mai em surt la paraula, abrumador, no vaig dir overwhelming, però és abrumador, o és parte de lo que toca i per tant hay que lidiar con ello y punto. És una mica abrumador, al principi, com a mínim. Sempre. Perquè és una mica com, hay 1000 cosas que puedo escoger, però no saps del tot el què, no? I sobretot jo quan vaig sortir de la carrera, tècnicament avui, no? Però quan fa uns mesos ja estava acabant i tal, m'ho preguntava a mi mateix, vull dir, de totes les agències que hi ha i les especialitats que hi ha, què és el que jo exactament m'agrada? No tinc clar. O sigui, hi ha tantes especialitzacions, hi ha tants tipus diferents de ciència i d'empresa en general, que ara, em passava això, m'abrumava de, jo no sé què vull fer, jo no sé realment de tot el que hi ha, què és el que realment m'agrada, no? Però després, quan comences a entrar-hi i a conèixer una mica, sí que és veritat que ho poses tot en ordre. Però al principi sí que va ser, per mi va ser superabrumador. Totalment. Jo crec que un dels problemes que tenim quan sortim de la carrera és que ens intentem i ens intenten etiquetar, no? Tu què ets? Cuentes, relacions públiques, creatiu... Jo vaig sortir que no sabia ni què era, ni què volia, ni què m'agradava. Llavors, el meu consell és prova i no intentis etiquetar-te en res, no? És el que comentava justament l'Oriol, que l'estem mencionant molt, però perquè crec que té en part molta raó, no? No intentis encaixar en un lloc, perquè avui dia comptes a un DDB no són comptes a una altra agència. Ser social media no és el mateix en una agència que en un mitjà de comunicació que a TikTok. És que només cal veure els noms que ens fiquem a les posicions. Creative Strategies. Què és Creative Strategies? No ho sé. No, jo tampoc. Bueno, però en anglès queda tot bé. Tot queda bé, això també, no? Però què soc? Doncs soc jo. I si vols, doncs vinc a treballar per tu i jo et demostraré el que soc bona. Jo crec que és l'important, saber realment en el que ets bo i potent. I quan surts de la carrera això no ho saps. Has d'anar aquí, has d'anar allà, has de provar i el que deia l'Oriol també, a vegades se'ns donen bé moltes coses, però què és el que et fa feliç?
Estic molt d'acord amb tu. De fet, a la firma del meu mail no hi poden cabre més coses. Perquè, clar, primer directora d'estratègia digital, després també coses de la creativitat, però també estic al new business i alhora també faig de client director a determinades comptes. Llavors és com, bueno, què soc? Si m'hagués de definir, acabaria amb Mireia de la Torre, aquest és el meu producte, esto es lo que yo soy i si vols, doncs perfecte. Però també és veritat que sí que crec en l'especialització. És a dir, hi ha persones que sí que es troben còmodes amb un perfil pluridisciplinar i crec que aquesta visió també és molt xula ara mateix, no tenir només un nicho, sinó que obrir una mica aquesta mentalitat. Però hi ha persones que no s'hi troben tan còmodes, que sí que necessiten les etiquetes. És a dir, que jo crec que cadascú es troba còmode amb una estructura i es troba superincòmode amb estructures molt obertes. Jo a vegades a les grans agències, ostres, a mi m'agradaria anar i després que em diguin, vale, què soc? Perquè saps què passa? Que com he estat sempre amb agències mitjanes i m'he mogut moltíssim per aquí, fins i tot amb mitjans de comunicació, em costa saber què podria fer bé amb una gran agència perquè crec que podria defensar, ja no dic defensar la posició de moltes formes. Però sí que és veritat que hi ha gent que sí que està bé que tinguin etiquetes, crec que cadascú és molt diferent amb això. I una altra cosa, un cop ets a dins, un cop aconsegueixes entrar, ja sé que tu, Víctor, per exemple, fa poc que estàs a Zopa, però quines sensacions us queden? Jo recordo quan vaig començar, era terrorífic, o sigui, anaves acollonit. Jo vaig començar la copy i era com tornar a l'escola, no? Que tenies un professor que deia això m'agrada, això no. Realment, a vegades ni t'ho justificava, quedaves allà amb una cara de, bueno, doncs vinga, tornem-hi. Com us trobeu dins d'un sector on segueix havent-hi molt sènior, on segueix havent-hi molta gent que durant molt temps va guanyar molta pasta i els havíem elevat a la posició de quasi dioses, i això una vegada ho has aconseguit és molt difícil baixar del pedestal. Com es lidia amb tot això? No deu ser fàcil, no? Suposo que requiere de su periodo de adaptación. Jo el primer dia, de fet, quan vaig començar, el meu superior em va dir lo mismo te asustas. Sí, lo primer que em va dir va ser lo mismo te asustas porque hay mucho que hacer, has d'aprendre moltíssim, però aquí estàs per això, no? Clar, jo vaig entrar, a ver, que yo vengo no sé hasta qué punto vengo a morir. Però no, crec que és molt interessant entrar de teràpia de xoc, que és com vaig entrar jo, perquè primer t'abrumes, jo al principi, que tu preguntaves, em vaig abrumar moltíssim perquè no entenia del tot com funcionava, no la meva empresa on jo treballo, sinó en general el mercat. És com, hòstia, però els timings van així i esto va així i això, vull dir, era molt liós tot. Però crec que és el millor que m'ha pogut passar. O sigui, la teràpia de xoc i el poder entendre com funciona el sector de forma més, no sé com dir-ho, més impactant, potser amb tan poc temps. O sigui, jo porto crec que 5 mesos, més o menys, treballant a Zopa i estic supercontent de tot el que he après gràcies a això, justament, no? Per tant, l'entrada és heavy. I sí que és cert que és el que tu dius, que pot haver-hi figures que es pot considerar millors o pitjors, però el que deia, la citarem tot el dia. Crec que la clau està en ser tu mateix, en treballar com tu vulguis treballar i puguis treballar i estiguis còmode amb això. Pots tenir figures, pots tenir gent a la que vulguis representar o gent que vulguis que representi, però el més important és treballar com tu vols treballar i com tu pots treballar. Quan és el que jo he après per 5 mesos. Jo he viscut experiències 360, o sigui, la meva primera feina, que vaig ser intern, va ser a una gran agència publicitària aquí a Barcelona i era la becària, no? He viscut l'etiqueta La Becària un any, ningú sabia el meu nom, era un número i feia la meva feina, però s'esperava el que s'esperava de mi. I jo ho vaig acceptar, però vaig dir, jo això no ho vull. M'espero un any, tinc les pràctiques, m'empapo, vaig conèixer gent molt top i gent no tan top. Jo he viscut de, que viene el director creatiu i la gent s'aixecava i l'aplaudia. I jo no aplaudiré algú que m'ha demostrat que l'haig d'aplaudir fins a aquest punt, no? I després vaig canviar a una altra agència molt més petita
que era tot el contrari, no? Era, va, l'Alba, et comencem a donar feina, això t'agrada, tira mires, pum, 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 oportunitat, oportunitat. La cagues, no passa res, una altra oportunitat, no? O sigui, jo crec que és més de... i gent molt nova i gent de 50 anys d'experiència, o sigui, això 100%. Però per mi el que crec que ara els joves són conscients és que per admirar algú també ara ja no anem amb el flow antic de perquè és fulanito, perquè és fulanita, o sigui, respecte sempre, acabant de tot, no malinterpreteu, però sí que és veritat que admetem certes conductes si després veiem que això té els seus fruits i que aprenem d'aquesta estructura. Sí, coincideixo amb vosaltres, que jo ja fa més de 10 anys que vaig acabar la carrera, però crec que sí, torno a repetir, crec que és important tenir mentors, crec que és important tenir persones a les que puguis admirar, si no és perquè t'hagin demostrat en aquell moment, jo crec que tots quan hem estudiat, hem tingut els nostres referents al cap i crec que també una de les coses que és més necessari ara mateix i que jo ho veig amb els becaris, amb la gent de pràctiques que entren a l'agència, és la capacitat d'esforç i la capacitat de sacrifici. És a dir, res és gratis i ningú et regala res i tothom ha de demostrar coses. És que jo crec que això s'està una mica, des del meu punt de vista, s'està perdent. Jo exigeixo als joves que treballin i que demostrin, i que s'esforcin, i que aprenguin, i que proposin amb criteri. És a dir, n'hi ha molts que diuen, ostres, és que estic aquí a l'agència i clar, ja em sento com avorrit, i dic, si portes 3 mesos. No, però és que no estic aprenent res. M'agradaria fer una no sé què, i clar, i penses, tio, espavila, saps? Que sí, perquè és que has de tenir una mica de ritme, el que dic jo, una mica de cafeïna a les venes, perquè si no, és un sector que quan surtis a fora, no siguis becari, sinó que siguis treballadora, ja ets un producte i t'han de comprar. Llavors està bé que et formis. I està bé que et formis, diguem-ne, amb una mica de canya, amb una mica de challenge, amb una mica de repte, que sentis aquesta, no por, però sí respecte. Jo crec que és important. Jo també servia cafès i estava en un magatzem, treballava en una revista de moda i estava en un magatzem ordenant peces de roba. Però a mi m'encantava, i anava amb un somriure i només per l'oportunitat per estar allà, jo crec que també és interessant veure, mirar moltes coses, estar atent, ser molt permeable a tot el que pugui passar. Jo crec que aquest és l'esperit de la gent que comença i el camí em mola i crec que s'ha de tenir. Preguntar molt, aprofitar moltíssim. Sí, si estàs treballant a un lloc on hi ha professionals que porten anys i anys fent això amb diferents metodologies, pregunta. O sigui, cansa't de preguntar i aprendre d'aquesta gent. Això és el més important. A mi. Sí, jo és que crec que les noves generacions, i no és cap crítica, és una realitat, per tant, que ningú s'ho prengui com a algo personal, és la immediatesa, ens passa amb tot. I llavors tinc la sensació que el concepte paciència s'ha perdut. I crec que va una mica per el que comentaves tu, Mireia, és a dir, és un sector supercompetitiu, hi ha gent molt bona, i el que no pots és pretendre el que dieu, al cap de 2 mesos que ja siguis tu el que decideixes. Jo, des de la meva perspectiva, un dels consells que donaria és aquest, el de la paciència. I després, evidentment, les hores que hi has de posar, que crec que és un altre dels problemes, perquè avui en dia la gent jove, entenem gent jove com un concepte molt general, ja no té aquella necessitat de vull un cotxe, vull un pis, perquè ja no parlo de la segona residència, etcètera, que hauria de ser bo, perquè això et permet tenir més llibertat, és a dir, no estàs condicionat tant per al tema econòmic. Però jo no sé fins a quin punt aquesta falta de paciència pot arribar a ser un condicionant negatiu. És el que comentàveu. I ara d'això que estic fotent un rotllo abans de la pregunta, precisament és el que us volia preguntar. Què creieu que porteu vosaltres? En el teu cas, Mireia, portaves més anys, però posa't 10 anys enrere, és un viatge en el temps, a veure si ets capaç. Perquè penso que és interessant i el que les generacions que ja estan consolidades poden aportar crec que ja ho sabem tots. Però les vostres, què penseu?
Jo crec que avui dia el que la gent jove pot aportar, dic en condicional perquè el que comentava la Mireia, no? El primer de tot és la motivació, les ganes de menjar-nos al món, però també crec que s'ha de ser humil i s'ha de saber escoltar i s'ha de saber aprendre, no? I que les oportunitats a vegades et venen, però també te les acurren. També has de dir, ei, jo he tingut una idea, l'he fet a les 10 de la nit, que m'he quedat a l'agència i la presento, no? Crec que és les ganes de menjar-nos al món i també el que comentava el company, de que tenim, per exemple, els meus pares, la meva jefa, a la vida s'ha connectat a Twitch, no? I és una mica també aquest aspecte de, o jo què sé... Jefa i client. Perquè, clar, després s'ha l'Anna i el client també. Clar, bueno, per dir un exemple més personal, no? Però quan tu li parles a un director creatiu d'una agència supergran, ei, hauríeu de fer un TikTok, et diu, bueno, ara s'està canviant, però jo fa 2 anys i mig que treballava a TikTok. Les marques ara comencen a venir i a Twitch l'any que ve vindran, no? Però és una mica també aquest contacte amb el públic Gen Z, Gen X, o sigui, llama-lo X, no? Jo crec que portem també aquesta frescura i aquest coneixement més millennial, centennial, que altra gent sembla que li parlis en xino, de veritat, no? I també doncs dir, ei, doncs mira, Casa Tarradellas també pot arribar a un públic tan gran, sinó més també al públic més jove, no? Jo crec que ho he explicat superbé. Contratava. No, a part de les ganes de menjar-nos al món i tot el rotllo, que és el típic discurs de jove, que ho direm sempre, jo volia dir això, o sigui, representar també el que nosaltres podem consumir o podem utilitzar. O sigui, jo més enllà, soc jove, menjaré el món, faré moltes coses, que sí que molt bé. I a part d'això, jo vull representar un sector, i en aquest cas vull representar la joventut, justament, no? Vull parlar de Twitch, vull parlar de TikTok, vull parlar de YouTube, vull parlar de realitat virtual, de X, no? I al final, a mi m'agrada molt, quan vaig entrar justament, va ser una mica això, va ser com, sí, està molt guai, el de portar xarxes socials, jo encantat, però podem parlar també de fer coses a TikTok, podem parlar també de fer coses a altres llocs, perquè és un sector que ningú l'està fent cas. O sigui, jo crec que hi ha un potencial, bueno, tu saps millor que ningú. Hi ha potencial. I hauria d'haver-hi més representació. O sigui, ja no només és les ganes de ser joves i d'aprendre i de menjar-nos al món, sinó també de representar una generació i representar un consum d'X coses, d'X productes o serveis. Sí, totalment. Jo quan vaig sortir, per exemple, de la carrera, el que em vaig fer va ser un DAFO, senzillament, no? De dir, doncs on estan les meves oportunitats, sobretot, i vaig veure que en aquell moment, justament, era tot el boom de les xarxes socials que començava, el tema del blog, el tema del Twitter, etc. Llavors em vaig posar cap aquí i era la meva diferenciació versus altres ofertes que podien sortir del sector més periodístic o fins i tot de la publi, i vaig tirar per aquí. Al final és un DAFO de tu mateix. I doncs mira, aquest és el moment i vaig a tirar per aquí. Ara, si haguéssim de fer aquest DAFO, doncs potser m'aniria més a temes de data, per exemple, m'aniria amb temes fins i tot de consciència mediambiental. Ara jo crec que estem en aquest punt del màrqueting 3.0 o 4.0 que es diu de dir, ostres, les empreses han de parlar de valors, han de parlar des de la producció sostenible fins a l'ètica dels treballadors, fins al comerç just o la cura del medi ambient, no? Llavors, jo crec que això, ara mateix en el nostre sector, fa falta més que mai. Gent experta en comunicació, però d'aquest tipus, no? Comunicació en termes de responsabilitat, de RST, tot això, que és superinteressant, el tema green, que jo crec que marcarà 100% el nostre sector. Com que ja m'estan avisant que ens hem quedat sense temps, perquè l'Oriol Vigues ens ha menjat la meitat, valgui el xiste dolent. Una última cosa, que a més em sembla molt interessant, des del punt de vista de l'anunciant de les marques, la interlocució, com la trobeu? És a dir, vosaltres podeu tenir totes les idees del món, podeu estar al dia de tot, etcètera, però si al final el vostre interlocutor, és a dir, la marca, l'anunciant, el servei, no està per la labor, serà molt complicat. Breument, quina sensació us deixa que potser que encara estan un punt per darrere en el sentit, per exemple, de contractar
perfils com els que ja estan envaint el que són els proveïdors? Sí. Sí, no sé ni com respondre aquesta pregunta. Vull dir, és que ha sigut com una informació de cop. Ja estava pensant a més en el que estava dient abans, sí, perdó. Ostres. T'ajudo. Sí, comença tu i ara et segueixo el rotllo perquè és que m'he quedat en blanc. Jo crec que està molt bé tenir idees, argumentar-les, justificar-les, però la relació és bidireccional, en l'aspecte de que jo m'he trobat molts casos, sobretot a TikTok, de dir, ei, Netflix, fes un directe, fes la premiere de Stranger Things a TikTok, fes alguna guai, no et quedis en un short vídeo de 13 segons i un Reels duplicat a TikTok, saps? I, no sé què, no sé quantos, però ho fas amb un altre i ja sé picant, no? És en plan, sí que està molt... Jo he pres... Hombre, i jo soc la primera que els dic, ei, Prime Video ha fet això, podríem haver-ho fet. I demà ja m'estan ficant 5 propostes per tot l'any 2023, no? Però i per què creus que quan tu els hi proposes no t'ho compren? Jo crec que, tot i que estem en un sector molt obert i molt mòbil, sí que és veritat que les marques segueixen tenint molta por a lo no desconegut, però sí a lo no testejat, no? Sí que és veritat que jo he vist la perspectiva més creativa, que després entenc que hi ha l'estratègia de cada marca, els pressupostos, etc. Però jo crec que ens hem de treure encara més la por de sobre. I sí que és veritat que aquest any versus l'any passat hem notat moltíssima diferència, no? Amb l'open mindset. Jo crec que també forma part del canvi que hem viscut amb la Covid, no? O ens obrim de ment o morim. I també una paraula, heroi. Perquè clar, ens ve dient, sí, vull fer tot això, però em dirà, i quin és el meu retorn? Perquè està molt bé estar a les xarxes, està molt bé ser molt creatius a TikTok, però tot això a mi després en què em repercuteix, no? Tota aquesta inversió que pugui fer, quin és el retorn? El que passa és que precisament jo crec que aquests mitjans, si algú permeten, és mesurar molt ràpid. Algú que la tele, per exemple, doncs no... 100%. Saps? Si el client creu en l'impacte, creu en l'engagement, creu en aquestes interaccions, creu en tot això, perfecte. Però n'hi ha molts també, i sense anar molt lluny, parlo de marques d'Inditex o un Secret o una cosa així, que diuen, ostres, però quan vendré si faig aquest anunci? Clar, torno al tema de la fe. Hi ha un punt que hi ha empreses, marques que sí que creuen molt amb tot el potencial de les xarxes socials, i parlo del digital, a llarg, perquè tothom diu, ostres, sí, hi ha un retorn que és molt mesurable, sí, però al final són 4 números que a l'empresa li han d'aportar un què, un benefici. Llavors, és important tenir aquesta cultura, diguem-ne, empresarial d'agència client, de dir, anem a fer aquest treball, però també serà a llarg. Abans fèiem un anunci a l'any, sí, i ara fem 4 anuncis al mes. Llavors, clar, això és un tema a llarg, anar cultivant, anar microsegmentant, que el retorn sigui millor, que aquest TPC sigui millor, que el cost del lead sigui millor, i anar-ho fent així. Però és depèn del client, hi ha clients que és un luxe i altres. Perdoneu, és que ja m'han avisat un parell de vegades. Ho haurem de deixar aquí. Jo crec que ha sigut superinteressant. A mi m'ha servit per donar-me compte que hi ha moltes coses que ja les sabia i sobretot que aquesta generació vostra té molt a aportar. I crec que aquí l'únic que queda és que se'n donin compte els de dalt, els que paguen i els que manen, perquè no hàgiu de marxar, o si heu de marxar, doncs que pugueu tornar. Moltíssimes gràcies a tots tres.